¿Recordes algun dels primers radioaficionats d'aquí de Tarragona? Bueno, a veure, els radioaficionats, bueno, ara això, com va anar la radioaficionat? En aquest xicot anàvem a casa del primer radioaficionat que hi va haver a Tarragona, un tal Gomila. Hi ha un paper d'aquests que t'he donat, que ja l'hi cobràs Gomila. Aquest individu, més que res, parlar, diem-li al micròfon, el que feia telegrafia. Tenia un càtedre, tenia allí, o tenia unes làmpades de mercuri que quan s'encenia allò, bueno, quedava tot il·luminat com si fos de dia. I a les 2, les 3, les 4 de la matinada, quan podia, parlant amb Amèrica, sobretot a l'Argentina, bueno, era un condicionament d'aquest home de l'època. Llavors, en aquest xicot, resulta que havíem anat a casa seva, jo el coneixia així personalment, i va passar un temps. Aquest xicot, per fer proves i poder sentir millor, havia estat, al principi que jo sé, al carrer de Ramon y Cajal,